és el que ha passat? Doncs mira, el que ha passat és que, degut a una ordre internacional des d'Alemanya, doncs, sobre una persona a la qual suposadament l'acusen de que si alguna cosa d'uns atracaments, perquè no han dit res clar, els Mossos d'Esquadra han entrat en tres edificis, en dos del barri de Gràcia, un dels bloques fantasma, una casa ocupada i un altre Ros de Olano, i en una casa del carrer Agudells, que s'han emportat a una noia. I el que han fet allà els bloques fantasma, bàsicament, encara que sortia allà en els papers que hi havia alguna persona que vivia per allà, han entrat en tots els llocs, els han rebentat la porta i els han tret tot el material informàtic, tot, mòbils, ordinadors, discs durs, en alguns casos s'han emportat diners, de fet s'han emportat uns diners de Radio Bronca, d'una ràdio lliure, i l'acció en Casa de la Muntanya, etc., pues una altra vegada més, els Mossos d'Esquadra entren on volen, fan el que volen, i ara ja només torturen i assassinen, sinó que a més roben, perquè són lladres. Sí. Detinguda a una persona que ha estat traslladada a la comissaria de les Corts. La companya està encara a l'espera que el seu advocat pugui conèixer les acusacions que se li imputen, desconegudes a hores d'ara. Tot i això, sabem que serà traslladada a Madrid. Per ser posteriorment extraditada a Alemanya, en compliment d'una comissió rogatòria tramitada des d'un jutjat d'aquest estat. Vingui d'on vingui l'ordre, sigui quina sigui l'excusa, no ens enganyen pas a les seves intervencions, respecte a les seves intencions. El que volen és normalitzar el totalitarisme. Volen que ens acostumem a que ens puguin esbotzar la porta de casa amb qualsevol excusa. Volen que no ens sobti veure la ciutat militaritzada, amb els carrers tallats i encaputxats amb fusells de salts a les mans. Volen que tinguem por i que callem el que sabem i el que pensem. No ho podem permetre. Ja ens ho han arrabassat tot. Només ens queda perdre la por i prendre els carrers. Que no se'ns oblidi. Els carrers sempre han estat nostres. Els terroristes més perillosos que hem vist mai són l'Estat i els seus mercenaris. Ni domesticades ni amordaçades. Solidaritat rebel. Quin delicte és robar un banc comparat amb el fet de fundar-lo? De fundar-ne un. Beltorbrecht.